Joaquim! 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 Què collons vols ara, carallot? Uau, tio, estic top emocionat, nen. Buah, que raro. Una altra vegada? Ahir ja em vas emocionar molt veient a la Sharon Stone a la pel·li d'Instinto Básico. Semblava que no haguessis vist mai una tia en la teva vida, punyeta. Ara què passa? Potser s'ha confirmat que el Sheldon Cooper és un ésser d'un altre planeta, o què? No, tio, què va, no té res a veure amb el Shelly. Ah, llavors segur que no serà gens interessant. Però Joaquim, que avui comença la nova edició del Gran Hermano, tio. Ho veus? Ja ho sabia jo que no seria res interessant. Ai, qui em manaria a mi prestar-te atenció? Bueno, deixa't estar de collonades. Me'n deixaràs veure, oi? Estàs de puta conya? Avui a les 10:30 fan la pel·li del Caballero Oscuro per TV3. Possiblement la millor que s'hagi fet mai de Batman. Sobretot pel que fa de Joker. Una autèntica passada, xaval. Jo prefereixo veure el Gran Hermano. Joder. Doncs et fots. Escolta, de veritat, No entenc com et pot agradar tant veure un programa on la majoria dels participants tenen la mateixa intel·ligència que la Belén Esteban, el Rafa Mora o el Javier Cárdenas. És a dir, són tontos. Ei, parlant de tontos, per què no t'hi presentes? A lo millor t'agafarien i tot, Perdona? Però tu ets idiota o et va parir un teletubi? Mai podré ser idiota. Saps per què? Joder, ja comencem, hòstia. Perquè tinc 2 llicenciatures universitàries i 2 màsters. Això no ho pot dir qualsevol, saps? A més, el fet de tenir tantes titulacions em fa ser immune a la idioticitat. Ja, clar, el que tu diguis. Per cert, jo també tinc estudis, saps? Ah, sí, és veritat. L'insignificant batxilleratet. Per la teva informació, amb el batxillerat també tens possibilitat de tenir diverses sortides professionals. Tu diràs el que vulguis, però mai tindràs la possibilitat de tenir una intel·ligència tan fantàstica com la meva. Saps què et dic? Que tens raó en que no tinc el mateix nivell d'estudis que tu, però també et diré que prefereixo no tenir el teu caràcter fastigós. Hosti, l'enveja que dolenta que és, Vinga, Joan, accepta la teva mediocritat, germanet. Agenolla't davant meu, el teu superior. Va, ràpid, va, que és tard i vol ploure. Vinga, va, vés a la merda, hòstia, vés a la merda. En fi, no es pot haver nascut sent un geni. El dia que aconsegueixis ser com jo, els maies hauran encertat el dia exacte de la fi del món. És a dir, això no passarà mai. Sóc el puto amo.